Les calçotades són, sens dubte, la base econòmica al sector hostaler a Valls. Segons dades de la Cambra de Comerç i Indústria, els calçots mouen prop de 13 milions d'euros l'any. Com s'explica l'èxit de les calçotades malgrat la crisi? Ho tractem ara mateix al nostre dossier econòmic. Bé, Valls és la ciutat d'origen de la calçotada. Des de fa 100 i escaig d'anys es fan calçotades, possiblement des del 1896-97, en què un pagès, no se sap ben bé si era pagès o un ciutadà vallenc, que es coneixia amb el sobrenom de Xat de Benages, que passava llargues temporades amb una masia a les afores de Valls, va descobrir que el grill de la ceba blanca, que era el calçot, un cop posat a foc viu i amb una salsa improvisada, allò era bo. I ho va anar repetint en anys successius, de mica en mica familiars, amics, veïns, van anar fent les calçotades i a principis del segle XX ja es començaven tímidament a fer calçotades al voltant de Valls, a les masies. L'època de calçot, hi ha calçot a partir d'octubre, mitjans d'octubre aproximadament, fins l'abril. El que passa que el detonant de la festa de la calçotada és el detonant de fer vindre a menjar calçots a la gent a gran escala, i això és a partir d'aquest any, que s'ha adelantat unes setmanes, a partir del dia 23 de gener. Normalment sempre és l'últim diumenge de gener. A veure, és un any difícil de fer previsions perquè hi ha una incertesa en tots els sectors. Aleshores, el que sí nosaltres tenim segur i ferm és que tenim una bona collita de calçots i això ja ens dona una base per poder donar una qualitat, que és el que sempre pretenem aquí a la Masia Bou. I, per altra banda, esperem que la gent s'animi i vingui a fer la calçotada de Valls, que és el que tot desitgem, perquè sigui una mica de revulsiu dintre d'aquesta quietud que avui dia hi ha per totes les zones. És molt difícil de dir el que mou el calçot, però nosaltres calculem que la comarca de l'Alt Camp, que actualment hi ha més de 50 restaurants, i també venen molts grups en masies particulars, de familiars, d'amics, de gent que estudia a la universitat, de gent del món de l'empresa, etc. Doncs això mou al voltant d'unes 350.000 persones que durant tota la temporada, de novembre a abril, s'acosten al camp a fer calçotades. Home, és una part molt important del restaurant aquí a Valls. Els restaurants és molt important la calçotada perquè ocupa un lloc molt buit que hi hauria després de les festes de Nadal fins que comencen les comunions. I llavors s'ajuda moltíssim a que això repercuteixi en que funcioni el negoci i que puguem tenir una continuïtat. S'han pujat una mica els calçots, s'han pujat una mica l'oli, s'ha pujat tot una miqueta, però nosaltres mantenim aquest preu a fi d'efecte que la gent no li faci por i vingui aquí a Valls, vingui a la Masia Bou a menjar la calçotada com cal. Nosaltres calculem que això belluga al voltant d'uns 13 milions d'euros, que pot ser més amunt o pot ser més avall, perquè no solament diem que ho belluguen amb el tema de calçot, sinó tot el que està al voltant del calçot. Si venen a Valls o en pobles de l'Alt Camp, doncs aquests posen gasolina, compren records, prenen pastissos, compren diaris, etc. I després el calçot don vida des del pagès que conrea el calçot i tots els ingredients del calçot, la salsa, com són les ametlles, les avellanes, els tomàquets, l'oli, etc. Tota la part de vins i caves que van amb una calçotada, que això és molt numerós, les costelles, el xai, el pa, els pastissos, el cafè, les estovalles, els pitets, tot això de vasos i forquilles i ganivets de plàstic, en fi, és molt ampli, doncs això realment genera un volum important i representa per al camp la verdadera temporada turística de l'any i pel conjunt del Camp de Tarragona jo crec que és la segona temporada turística després del sol i platja de l'estiu. Venen de puestos molt dispars, vull dir, la majoria de la gent és d'aquí, de Catalunya, però venen molta gent francesa, molts grups de gent ja contractada amb antelació francesos, algun alemany, també venen molts italians, han vingut durant molts anys italians, ara igual hi ha una baixa d'aquest tipus de client i venen més francesos, gent de fora de Catalunya, però del país, pot ser de Madrid o pot ser de Manyos, poden ser
Del sud d'Espanya ha vingut algun també, perquè venen per aquí i volen saber el que és i ho tasten. Hi ha gent que ve fora d'Espanya a menjar calçots i molta gent aprofiten la vinentesa de les festes nadalenques que venen a veure familiars, coneguts, amics, venen aquí i durant aquesta època d'any venen molts estrangers a menjar calçots. I ja no et dic que molts estrangers que s'han establert aquí buscant la pau, la tranquil·litat, la llum, el sol d'aquestes contrades i porten els seus nous amics aquí a menjar calçots a Valls. Home, les calçotades poden fer facturar del volum de l'any al final, pot ser entre un 15 i un 20%. Les calçotades per Mas i Bou representen, del còmput anual, quasi un 70% de les vendes. És molt, la veritat és que sí. O sigui, una bona temporada de calçots ens tranquil·litza el reste de l'any, no? Amb la calçotada està assegurat la vinguda de gent amb crisi o sense crisi, vull dir, perquè hi ha molta gent que una calçotada dues l'any la fa. A més, a l'entorn d'una taula calçotada hi ha ambient, optimisme, ambient festiu, porró en l'aire, etc. Per tant, jo crec que l'any passat ja vam comprovar que va venir força gent els caps de setmana, potser va afluixar una mica entre mitja setmana. Aquest any s'ha de veure. Les decenals són importants per Valls i per la Mas i Bou. Jo espero que la gent de Valls, així com ara està una mica retinguda i retreta de cara a mirar Cap d'Any, suposo que la gent sortirà de casa, obrirà els seus armaris, obrirà les seves butxaques i es mourà molt més. Almenys així ha semblat quan se feien les prevendes o les vendes dels espectacles que es fan aquí a Valls. Jo espero que la gent surti, s'animi a sortir i que no marxin de Valls. No hi ha dubte que el calçot genera llocs de treball, però jo diria que a l'Alt Camp, esclar, les calçotades soles no se serveixen. Es necessita gent per servir i si un camarer cobreix 20-30 comensals, si n'hi ha milers, se necessita molta gent, no?